Bon dia, soc Sandra Blanco Gómez, alumna de l'IES Politécnic, i en aquest vídeo les meves companyes i jo explicarem en quina mesura la narrativa curta de Quim Monzó reflecteix la societat contemporània i a quins recursos ho fa. En primer lloc, parlaré sobre la biografia de Quim Monzó. Joaquim Monzó i Gómez naix el 24 de març de 1952 a Barcelona, conegut amb el nom de ploma Quim Monzó. És un escriptor català, autor de novel·les, contes i articles d'opinió, aquests últims en català i en castellà. Com a escriptor es va donar a conèixer en 1976 en la novel·la L'Údol del Griso a les clavegueres, centrada en el mas del 68 francès, i el recull de contes Self-Service. Més tard va publicar altres reculls de contes com Ho va dir ell, L'illa de Mayans i El perquè de tot plegat, que van ser revisats i aplegats en el volum 86 contes. L'any 2000 es va dur el Premi Lletrador i Premi Nacional de Literatura Catalana i Narrativa. En 1980 va ser col·laborador de Catalunya i TV3. I per últim, Monzó també va escriure obres dramàtiques i columnes d'opinió. Bé, hola, soc Lorena i us vaig a continuar parlant sobre Quim Monzó. Quim Monzó té tant novel·les llargues com novel·les curtes. Les novel·les llargues són L'Údol del Griso al calle de les clavegueres o Self-Service. També trobem novel·les curtes com Ho va dir ell, L'illa dels Mayans, El perquè tot plegat, 86 contes o la més recent Mil cretins, de la qual s'ha fet fins i tot una pel·lícula. Bé, anem a veure el tràiler de Mil cretins. M'he llevat i m'he menjat un plàtan. És que és idiota. És que és idiota. Mare. On és el rigor d'antany? On són l'esforç i el sacrifici? Amb la boca m'ho va proposar una. Ja saps què vull dir. Què collons vol dir que li dec una trucada? No li dec res. Aquests 1000 cretins que viuen aquí. Ai, Quique, he estat a punt de fer una bestiesa. Quim Monzó destaca sobretot per la seva narrativa curta, així que anem a veure les seues característiques. L'estructura de les narracions és breu i esquemàtica. La temàtica és actual, original, sarcàstica i fins i tot impertinent. Els seus personatges són esquematitzats i juga sobretot amb la llengua, inventant paraules. A continuació parlaré sobre els recursos literaris que usa l'escriptor Quim Monzó en els seus contes. Utilitza metàfores sensuals amb barreja de dos sentits i d'altres més irreverents o surrealistes. També fa ús d'onomatopeies carregades d'expressivitat i humor per alleugerir les descripcions. Sap jugar de manera virtuosa amb les paraules i usar la ironia i fins i tot el sarcasme. Altre tret que es podem destacar és l'humor agre, que moltes vegades usa en els seus contes. A tall de cloenda, per tot el que hem dit anteriorment i per la connexió que la seva obra
té amb el cinema, la ràdio i la televisió, podem concloure que, efectivament, la narrativa culta de Quim Monzó reflecteix els trets més remarcats de la societat contemporània. Això és tot. Gràcies per la vostra atenció.